Bona nit i bona sort és un llibre que va de la reeducació de l'inconscient. El 90% de les decisions que prenen les persones són inconscients. Per tant, si volem obtenir resultats diferents a la vida, hem de reeducar el nostre inconscient. I això, la millor manera de fer-ho és just abans d'anar a dormir, fent uns exercicis grafològics i de psicologia positiva. Un exercici que proposo en el llibre és quan hagis de prendre una decisió, tu escrius una redacció abans d'anar a dormir, pensant en els pros i els contres, com he dit abans, d'aquesta decisió. I ara te'n vas a dormir. L'endemà veuràs que sentiràs la decisió que has de prendre. És una mica te la diu el cos, te la diu la intuïció, te la diu el nas. Si això ho apliquem durant 6 mesos, aconseguim una reorganització del nostre subconscient, de manera que ens permet reeducar la nostra personalitat en 7 trets bàsics, que són els que he estudiat, que garantitzen tenir una personalitat que tregui la bona sort. Una persona optimista atreu la sort, un optimisme moderat, atreu la sort per què? Doncs perquè creu que allò que intenti sortirà bé, per tant ho fa. A vegades s'equivoca i ho torna a intentar perquè considera que la pròxima sortirà bé. Una persona pessimista no fa res, pensa sortirà malament. Com que no ho intenta, mai pot atreure la bona sort. Un altre tret fonamental és la perseverança. No? Una persona que ho intenta, persisteix, és una persona que acaba traient la bona sort. Un altre tret també molt important és l'autogestió emocional. És a dir, saber-se enfadar quan t'has d'enfadar, saber estar content quan has d'estar content, saber plorar si has de plorar en el moment adient. Sí, hi ha dues dites populars, les dues en castellà, que són correctes. Una és consulta-la con l'almohada, l'altra és lecció dormida, lecció sabida. O sigui, la memorització a l'ésser humà la realitza de nit. Per això els nadons dormen un promig de 12 hores diàries. Per què? Perquè han d'aprendre tot un món. Llavors, per memoritzar tot allò que han après durant el dia, han de dormir moltíssimes hores.